Ara us diré la mecànica perquè ara ve el vostre torn. Nosaltres ara ens toca escoltar i prendre nota. La mecànica és que si voleu poseu el nom, el qui posi el seu correu electrònic jo em comprometo i ens comprometerem a enviar-li un resum del que s'ha acordat avui, inclús d'aquestes propostes alternatives de text, i podeu plantejar màxim 2 qüestions el més curtes possibles, adreçades en el qui vulgueu, perquè les puguem o les pugui contestar que vostès indiquin també amb el màxim de temps de 2 minuts, perquè si no no donarem més lloc al debat. Hem posat aquí baix els articles 59, 60 i 61 perquè vostès diguin el que vulguin, poden dir estic d'acord amb la proposta, estic d'acord amb les variants dels ponents, el que vostè vulgueu o deixar-les en blanc. Això ho recollirem, per tant ja podeu anar escrivint i els de Vibrant ho vagin recollint i ens ho porten i les mirarem d'ordenar i contestar. Mentrestant, aquí estem a la vostra disposició. Perdó, una cosa. Aquests articles d'on surten? És les Constitucions catalanes o aquests articles d'on surten? Bé, això, quan vam enviar la convocatòria i surt a la convocatòria la invitació, es diu que hi ha un text de Constituïm en el web www.constituim.cat, que allà hi ha tot el text. Aquest text prové d'aquelles constitucions que havia fet el Santi Vidal, l'Oriol Vidal, la Constitució funcional, en fi, altres textos que la gent va anar treballant, van entrant dades, propostes dins dels webs i que Constituïm les va recollir, va fer altres estudis, altres conferències, altres debats i entre tots vàrem fer aquest text. Per tant, la literalitat del text la va fer Constituïm en base en tot això i la vàrem presentar al Parlament. Per tant, no és que sigui la Constitució catalana, ni antiga ni nova. Les Constitucions catalanes no han estat mai derogades i la Constitució que va fer el Santi Vidal, amb tot el respecte, és una còpia de la castellana, vull dir que no és en base a les Constitucions catalanes, que són les que va ensenyar la Forcadell, la presidenta del Parlament, que no han estat mai derogades i que s'haurien d'actualitzar, potser, perquè realment... Bé, però és veritat, si vostè vol, o no és veritat, però això seria un altre debat. Aquí avui només diem... Aquí hi ha una proposta que, com vam dir del principi, algun dia o altre ha d'escriure si volem tocar i articular la seguretat, la defensa amb exèrcit o sense exèrcit. Aquesta és una proposta, només és una proposta. I com a tal la sometem a la vostra consideració, independentment de que nosaltres no som ningú per escriure cap Constitució, però és un treball intel·lectual que hem volgut fer i l'han fet lliurement i ningú ens el pot impedir, ens el poden criticar tant com vulguin, això sí, esmenar... No criticava, només ensenyem obstacles. D'acord, però és una eina de treball, és una eina per excitar-vos al debat. Exactament. Gràcies. Doncs vinga. Bé, aquí només hi ha un que diu que està a l'article 60, està molt d'acord, és una constatació amb la proposta de modificació que fa en Xavier Hernández. Però no hi ha cap pregunta. Nosaltres el que volem és preguntes, debat, hi estan d'acord, no hi estan d'acord. Una altra, de la Marta. El model d'exèrcit que es proposa és semblant al model de l'exèrcit suís basat en gent molt formada. Gràcies. També es planteja aquesta qüestió. Doncs com que la planteja i no l'adreça a ningú en concret, algú vol respondre? Cap allà? Aquí, doncs respon. Si pots complementar, això s'encén o no? Sí. Bé, eso que torno, si tu complementes amb tot el que serà bo.
Anem a veure. Sí, Suïssa és molt enlluernador, no? Però clar, és que la cultura suïssa és molt diferent que la nostra. Ja ho estic d'acord, allà és la milícia, ja tenen un petit exèrcit molt especialitzat, tenen aviació, tenen exèrcit de terra, molt especialitzat però molt petit, i llavors una gran reserva formada per tots, o sigui, tots els habitants, homes i dones, tenen que fer el servei militar. O sigui, perdó, tindre una preparació militar. Però clar, veig vostès que una assignatura obligatòria quan tenen 12 anys a l'escola és fer tir, és obligatori. O sigui, ja tots tenen que saber disparar més o menys bé als 12 anys. Clar, això és una cultura que tenen que nosaltres jo crec que tardarem una mica en adquirir això. Ara imagini's vostès que el tutor, si els pares, el seu nen i la seva nena que tenen 12 anys, el trimestre que ve comencen el curs, miri, 2 dies a la setmana agafaran l'escopeta i pum-pum. Jo crec que hi ha un alt treball brutal. Ja està. No sé, que hem dit una mica així en plan d'acudit, però vull dir, bé, és una cosa que... Per això jo insisteixo tant, que potser un dels... Per exemple, que tenim una cultura que som emprenedors, que a nivell científic tirem endavant, d'investigació, tot això ha sigut el dia, o sigui, és la base de tota la cultura moderna, contemporània de Catalunya. Però és que la cultura de la defensa la tenim que crear, la tenim que promoure i debatre i discutir quin tipus de defensa. Vull dir que no és dolent que una persona es vulgui defensar i vulgui defensar el seu país, no és una cosa dolenta, sinó és un dret i un deure que tenim, res més. Vols complementar-ho aquí? Suïssa és un model molt medieval, perquè Suïssa no ha canviat des de l'edat mitjana. Probablement aquí, si la guerra de successió no s'hagués perdut, haguéssim mantingut un model d'aquesta tradició basat en les tradicions d'autodefensa del país. Però pensin vostè allí que deia fins als 60 anys, em sembla, has de tenir el fusell ametrallador a l'armari i una setmana a l'any has d'anar a fer a triscar per la muntanya. Com que hi ha una referència... Molt breument, Em sembla que estarem tots d'acord que el que manté segura Suïssa no és aquest exèrcit, sinó els calés que tenen en el banc i aquesta neutralitat que serveix de territori segur per tothom i per això respectat. No és l'exèrcit el que els manté incòlumes. Una pregunta d'en Joaquim. Diu si hem tingut present que en els segles XI i XII hi havia els rossatges d'homes Quique i també la Pau i Treva. Bé, jo puc respondre perquè ja hem intervingut. Ho hem tingut en compte en la mesura que hem volgut no oblidar d'on venim, però és una Constitució pel segle XXI. Per això la primera proposta que hi ha, en aquest cas dels exèrcits, hem respectat que els catalans no hi hem d'anar a fer res a tiros en l'exterior, només en defensa de la pàtria. Ja ho hem tingut en compte, per això fem en tot cas forces de seguretat i defensa, mai d'atac. S'ha tingut en compte. No literalment, perquè no estem reproduint res, però hi ha una disposició final, o una de les disposicions diu que aquell decret de nova planta que ens van abolir els drets, nosaltres el donem sense efecte, amb la qual aportem les constitucions de 1705-6, les últimes que hem votat, que hem tingut, i el Parlament tindrà a l'ordre de modernitzar-les, que és el que estem fent per l'Assemblea Constituent. El Josep diu que vol fer un suggeriment, la deixo aquí perquè ja el farem. Partint de la base, ens diu en Josep Lluís, partint de la base que la Constitució té que ser curta, com per exemple la d'USA, per què
afegir esmenes. Quin model es podria proposar per serveis d'informació? Bé, pot contestar Pompeu. Jo puc contestar la segona part, que és quin model podria proposar els serveis d'informació. Si hagués de triar, com ho faria? Els serveis d'informació, els serveis d'intel·ligència de tots els països del món comprenen 3 àrees: la seguretat interior, la seguretat exterior i les comunicacions. En funció de la cultura política i de seguretat de cada país i dels problemes de les seves vinculacions internacionals i els seus recursos energètics o recursos naturals, configuren aquests serveis d'una manera o altra. Generalment les grans potències, els grans països amb interessos internacionals i recursos ho divideixen en 3 categories, que és la seguretat interior, exterior i comunicacions. Ho fan així. Regne Unit i França ho tenen dividit així. En canvi, altres països de tamanys més petits o de repercussions internacionals més reduïdes ho tenen dividit en 2, que és seguretat interior i exterior. I altre rang de països només tenen, com per exemple el cas d'Espanya, només tenen una agència i tenen la secció de comunicacions, la ciberseguretat, adscrita sota el servei sota el CNI, per exemple. Jo personalment recomanaria un servei d'informació dividit en 2 agències, una la ciberseguretat i l'altra la intel·ligència per ser, que s'encarregaria d'interior i d'exterior. Per què ho faríem així? Perquè, com ja sabeu, la Generalitat està promovent la formació de forma no com una fundació que és ara, una agència de ciberseguretat, perquè tingui entitat pròpia jurídica i de més, però els temps actuals ens recomanen que tot el tema de les comunicacions i de les TIC tingui autonomia i puguin desenvolupar-se per si sols. I això fa que el més recomanable sigui tenir-ho separat. El nostre tamany com a territori, les nostres involucracions internacionals, la nostra manca de recursos naturals no ens demana que dobléssim les 2 agències en interior i exterior. És més efectiu tenir-les juntes, tenir-les sota un mateix paraigua i intentar coordinar tota la informació, que seria molt més fàcil. Això en primera instància, això no tanca les portes que en un futur a mig termini això es pugui canviar. És un avantatge que així és més fàcil canviar una cosa que la crees de petit i la pots fer créixer, però és molt més complicat si intentes abastar molta cosa i després has d'anar reduint. La meva recomanació seria una agència d'informació i una agència de ciberseguretat. Pregunta que feia en primer lloc, o deia, partint de la base que la Constitució té que ser curta, per exemple, als Estats Units. Bé, són models. Els Estats Units és una Constitució declarativa, fa declaracions i a partir d'aquí desenvolupa. I nosaltres la fem articulada perquè aquí l'han fet articulada perquè ja ens ve de tradició, hem fet constitucions, capítols, actes d'acord, ho hem tingut més o menys. Han triat aquest model, però això no vol dir que sigui aquest, no? Això no vol dir que sigui aquest. Hi ha un que crec que ha de contestar a l'Eduard Viñamata, que fa el Simón. En un món canviant, Catalunya hauria de formar part d'una aliança internacional com veiem. Ha estat com pot haver estat o estar a la OTAN o possibilitats d'un exèrcit de la Unió Europea. Eduard, què dius tu? Bé, de fet, vivim en una societat interconnectada en tots els àmbits.
tots els àmbits. És a dir, jo crec que els clubs de futbol tenen les seves lligues, no sé què, tots els advocats, col·legis d'advocats, col·legis de metges, la recerca, tot està interconnectat. I a sobre, internet. Per tant, doncs, a títol també personal també estem interconnectats. I després, jo crec que les guerres, i sobretot actualment, són interconnectades. És molt difícil de desconnectar una cosa de l'altra. Convé estar d'alguna manera connectat. Jo he suggerit una manera, que és aquest cos civil de pau a nivell europeu per intervenció en conflictes armats, en guerres, no en altres coses. I intervenció arreu. Altres deien que no, que s'havia de circumscriure en tot cas les forces armades o les polítiques de defensa a Catalunya. Clar, això va ser fet a l'edat mitjana, segurament, vull dir, era una mica diferent. Jo crec que s'ha d'intervenir també arreu del món si hi ha motius per fer-ho. I en trobarem, perquè el que passa al Japó, el que passa aquí, el que passa allà, doncs ens acaba afectant. El que passa és que no de la mateixa manera que els de la dreta, diguem, de la meva dreta. Diguem, faig una mica de broma, home. És a dir, a través d'unes forces armades clàssiques, sinó realment d'una concepció de la defensa, de la seguretat, molt diferent, molt avançada, molt desenvolupada, de la mateixa manera que seria una tonteria pretendre avui en dia fonamentar la seguretat amb un exèrcit amb arcs i fletxes. Ens fotria un tic de riure. Doncs també amb moltes de les armes que s'estan utilitzant actualment, doncs jo em foto un tic de riure, perquè internet passa per sobre i els negocis i moltes altres coses no coneixen aquestes fronteres armamentístiques. Jo crec que sí, aquesta és una. L'OTAN s'està repensant i no se sap encara com acabarà. És a dir, de totes maneres també cal dir una cosa, és a dir, la gent es pensa que l'OTAN és una organització de forces armades i punt. És una organització de seguretat que hi ha països dels quals els meus companys de taula de l'altre extrem hi creuen molt, com Dinamarca, Noruega, Finlàndia, etc., i que a mi també m'agraden aquests països, evidentment, no formen part de l'organització militar, sinó que per adherir-se a l'OTAN hi ha moltes maneres d'adherir-se, no únicament hi ha per la via militar. Per què? Perquè la seguretat és molt més que el militar, molt més. I això és el que jo intento de predicar, però sé que de vegades potser costa una mica de fer-me entendre. Per tant, a l'OTAN, sí, i fins i tot jo vaig suggerir que es podia adherir, però no a la branca, diguem, militar de l'OTAN, sinó en aquella en la que hi ha els països més civilitzats. Amb això estem d'acord, amb els que també defensen l'existència de les forces armades, amb els països més civilitzats que tenen exèrcits cada vegada més reduïts i que cada vegada tenen més interès en descobrir noves armes, les armes que jo proposo, les armes del coneixement científic, pluridisciplinari, molt més efectives que els arcs, les fletxes, tot i que poden matar i que són d'anar al tanto, o fins i tot que els míssils. No sé si he respost la pregunta. Ja estem vivint en una societat en xarxa i per tant no tenim escapatòria, almenys de moment. Per tant, jo suggeriria tenir nosaltres des de Catalunya la iniciativa, no esperar que ens vinguin a oferir formar part d'una associació o d'una altra. En el seu temps, i no tracto de
portar la història del passat al present, però al seu temps Pau i Treva va ser un moviment que es va donar també en altres parts d'Europa i que va ser realment el que més èxit va tenir. Per tant, ara jo el que proposo és el mateix, és a dir, no estar esperant que ens vinguin a oferir formar part d'una aliança, sinó fer-la, crear-la nosaltres i de manera realment innovadora, no un exèrcit amb llances i arcs i fletxes. A veure, responent molt breument també això, a mi em sembla que si alguna cosa no li falta ni a Europa ni a l'OTAN són més soldats. I en qualsevol cas, la quantitat de soldats que nosaltres podríem aportar, no em fico ara en exèrcit sí o exèrcit no, però aquell plus que nosaltres podríem aportar des del punt de vista militar en dos llocs seria bastant irrellevant. En canvi, allò que podem aportar des del punt de vista de la resolució alternativa de conflictes, de la intervenció en situacions de catàstrofes humanitàries, de mediació, de diplomàcia, amb la tradició i la formació que tenim, sí que pot ser una aportació de la qual estan molt curtes totes les organitzacions internacionals, que seria valorada i ens posaria al capdavant de la innovació i no a la cua de la repetició d'esquemes ja molt obsolets. Unes constatacions, article no posa el nom, article 61, això no serveix per a res. És una opinió tan respectable. Aquí hi ha gent, hem convidat a gent sense demanar-los absolutament la seva afiliació, hi ha gent independentista, no independentista, de la intel·ligència d'aquí, de la intel·ligència d'allà. Per tant, això és un debat obert i això ho fa bo. Unes altres opinions que no demanen resposta. No crec en agressions d'exèrcit d'altres estats, per tant no cal exèrcit. La defensa necessita un cos especial però sota ordres democràtiques i civils no militars. Article 59, 60 i 61 d'acord. Un altre, article 59 no, 60 sí, 61 sí. Hi ha una pregunta del Pere. Per què no valorar una agència de protecció en lloc d'un exèrcit de tamany molt reduït pel tamany del país? Algú vol respondre? Hola, no sé si respondré correctament, però una agència de prevenció, el que posa, no de protecció, en lloc d'un exèrcit. Jo li repreguntaria, i si falles, què passa? Aquest és el tema. Vull dir, un estat no es pot permetre no tenir un pla B. Jo abans, a la meva exposició, hem mostrat a favor d'una força armada, no he definit com era, perquè no creia que toqués, però bueno. I també he mostrat a favor de tots els mecanismes de negociació, de dissuasió que puguin ser previs a l'ús de la força armada. Però això no ho dic per dir, no ho dic per quedar bé, perquè hi ha gent que ja entén molt d'això, sinó ho dic perquè ho crec, però també crec que si això falla, l'Estat ha de seguir poder garantir la seguretat dels seus ciutadans. I potser ho podem veure com l'última ràtio, com el pla B, o sigui, jo no ho poso mai com la primera opció, però ha d'existir. Ja em demanen la paraula. Jo crec que estem d'acord tots en una cosa, i que no ens despistem, sisplau. Tots estem d'acord que volem garantir la seguretat. La seguretat, i per aclarir les coses, entesa com a defensa, protecció, prevenció, etc., per no cansar repetint conceptes. Tots estem d'acord amb això. El problema està en com. Això sí. Jo vull, de la manera que, en primer lloc, respecti els valors fonamentals
de l'Estat, que entre altres és la pau. El que no suporto és que la gent es digui no, jo vull la pau, etc. i de seguida, escolta tu, però per si a cas muntem un exèrcit. Perdó? Bueno, val, sí, i aquesta manera de ser és el que ha portat a la humanitat a guerres constants que mai han portat la pau, més que transitòriament. Vinga. A part d'això, li diré una altra cosa. No hi ha cap país del món que no tingui exèrcit que a canvi hagi renunciat a les seves... Per exemple, Costa Rica ha decidit no tenir exèrcit. Doncs què? A un costat i a l'altre un submarí portaavions de la US Navy. És a dir, ha renunciat a la protecció del seu propi territori amb tot el que això comporta de sobirania, renunciar a la seva pròpia sobirania, acaba fent un nyap. Vull dir, aquí tots són pacífics. Escolta, però per si de cas, que tots paguem el segur del cotxe? Que tots tenim el pis assegurat? Que segurament no ens surti a compte perquè no tenim mai cap problema, cap accident? Però no tenim. Sí, aviam. Durant la guerra a l'ex-Iugoslàvia, jo no sé on era vostè, i jo sí. Era allà. Per què? Perquè per iniciativa de la Unió Europea, no per iniciativa meva, per iniciativa de la Unió Europea, es va enviar tota una sèrie de persones del meu ofici a fer el que els militars no sabien fer, com ha passat també en molts altres llocs. A posar-hi pau, perquè un exèrcit l'únic objectiu que té és posar-hi pau, no fer la guerra. Perdoni, van ser els cascos blaus holandesos i els espanyols els que van promoure la matança per part dels serbis de bosnis i de croates. Efectivament. Potser la feina que van fer, amb tots els respectes per vostè, però potser la feina que van fer en aquell moment no era la més adequada o els hi faltava la margalera per si no funciona la rotada. I era un exèrcit, Eren un exèrcit. No, diu que eren un exèrcit. No, però vull dir que, aviam, un exèrcit clàssic, perquè jo crec que ha d'existir una organització que garanteixi la seguretat. Un exèrcit clàssic no garanteix sempre la seguretat, sinó que de vegades és tot el contrari. Jo simplement li parlo del que vaig viure allà. És a dir, van ser igual que a Irlanda del Nord. O sigui, la policia que es deia, per cert, es deia RUC, la policia britànica militaritzada i els exèrcits van ser incapaços d'acabar amb el problema. Incapaços, malgrat la quantitat d'esforços i de tot el que es vulgui. I va ser la societat civil la que va posar els fonaments per establir la pau. I ho va posar sense... El que passa és que no sé si podem mantenir... Sí. Bona tarda, em dic Josep Maria Oliver. Primer tinc que agrair la sensibilitat, jo soc especialista en intel·ligència militar, i tinc que agrair la sensibilitat que han tingut en tractar aquest assumpte, perquè estan parlant de militars, de policia, d'ètica, de dret de les persones, i això és molt humà, que no és habitual dintre de l'estat espanyol. O sigui que jo els agraeixo aquesta atenció que han tingut després del
l'autor que ha comentat això, home, això us hi podria dir vostè amb els francesos que paguen un exèrcit i que han tingut 130 morts amb el Bataclan a París, o us hi pot dir amb els americans, o us hi pot dir tot això, els atemptats, o sigui, d'aquesta manera, quina guerra estem enraonant? Estem enraonant una guerra no entre estats, no una guerra que venen a Espanya. Això ho arreglarem. Els catalans, això tenim un... Això té res que veure. Això és terrorisme, Cultura d'estratègia. La policia s'encarrega del terrorisme, senyor. Un moment. Acabi i recentrem el tema. Acabi. Hem sabut suportar tot el que hem suportat, estem suportant i estem portant amb estratègia tot el que estem portant, inclús la Constitució de la República Catalana, i crec que nosaltres el que tenim que fer és tindre, efectivament, no parlar d'un exèrcit, sinó d'una estratègia d'una agència catalana de seguretat, deixats allà d'exèrcits, que no venen les bombes atòmiques, es venen pacifistes, es venen pels atacs terroristes. Aquesta és la guerra mundial. Aquesta no és la tercera guerra mundial. Bé, agraeixo les intervencions. Dir de totes maneres que nosaltres vam tindre molta cura i crec que un text d'una Constitució ha de tindre molta cura de deixar-ho tot obert. En el nostre redactat no es prohibeix ni exèrcit ni no exèrcit, no es prohibeix res. Es deixa obert, es dona una i es deixa obert, perquè en cada situació el Parlament debatrà el que cal fer i com cal reestructurar les lleis que la desenvolupin. Aquesta és la nostra intenció i crec i defensem almenys no el text el podem variar com vulgueu, sinó que no podem acotar ni baixar el nivell de desenvolupar lleis, sinó que ho hem de deixar obert perquè sigui possible que es pugui fer en un moment determinat el que cal. Bé, altre text diu els ponents pacifistes. Defenseu una república catalana fora de la Unió Europea? Perquè els tractats europeus parlen de millorar les capacitats militars i a pesar de tot les forces a disposició de la defensa són d'agressió? La lletra no ho perdona però no l'acabo d'entendre. Remarcar que tots els estats membres tenen forces armades. Reitero, exèrcit sí o no, no és el debat ideològic o ètic, és qüestió de suport geopolítica, exactament, i seguretat dels ciutadans. Bé, és una manifestació. Bé, doncs, Catalunya, 80 mesquites salacistes si es revolten i toquen i tallen caps. Bé, són opinions que no... que sí, que són opinions i les recollim. Ah, val. Catalunya té 80 mesquites salafistes. Si es revolten i tallen caps, que els tallaran, voldria ser el senyor Antoni Soler l'encarregat de dir-los que s'equivoquen, que ho sentim molt, però és que nosaltres som pacifistes? És un problema policial, no d'exèrcit. Això seria la primera qüestió.
En qualsevol cas, el que no voldria és tallar caps jo. No seria la meva feina ni la meva vocació, ni crec que la de cap policia. Però en qualsevol cas és un problema policial, com quasi tots els problemes de seguretat que tenim. L'exèrcit ha sigut un fracàs estrepitós i més aviat ha provocat atemptats a França que n'ha evitat. Estic d'acord amb el que deia abans el Marc, que si tot això falla necessitem un pla B. Però la meva pregunta és, si el pla B és l'exèrcit i falla, què tenim? I a sobre, què ens ha provocat pel camí? És a dir, i el que estem preparant o parlant nosaltres d'un pla C i D i E. Si cal, saltant-nos el B, perquè el B, a part que no evitarà els problemes, en crearà de molt més greus. I aquesta és... Una agència d'intel·ligència o un CNI en català aniria potser millor. Evident, intel·ligència, policial, però tot això és una extensió dels cossos policials que han de tenir cossos especialitzats per les diferents situacions d'emergència, com la protecció civil. Això no hem pogut desenvolupar. Hi ha moltes alternatives de vertebrar la societat, de protegir-la, d'articular-la d'una manera molt més eficient que ficant-li una closca bastant absurda, que protegeix molt. Suïssa està prou ben protegida, però no n'hi ha gaire. Tenim un minut. Aquí tenim contractat el local per un temps determinat. Ens foragiten ja perquè no tenim temps. Llegir només perquè no quedi dit que els llegeixo del Gerard. En cas de Dui caldria tenir exèrcit o forces armades ja fetes? És una bona pregunta. Una altra d'en Jordi sembla que ens diu que el que ens faltaria són lliris perquè aquí sobre la taula, perquè haurem d'entregar molts lliris o anem amb els lliris a la mà. A què es refereixen concretament amb recursos no armats per intervenir en conflictes bèl·lics? Bé, jo crec que ho ha explicat molt bé l'Eduard, és a dir, la conflictologia, és a dir, altra manera, altres armes, i l'últim, amb què es pot finançar tot això que hem estat parlant. En els altres articles de la Constitució hi diu més o menys de què ens dotarem el finançament, no entrem al quin tant per cent del PIB, vam parlar molt en els debats nostres i constituïm, no entrant en el d'allò del PIB, se suposa que els recursos sortiran d'on surten sempre els recursos, una altra cosa és que s'administren bé. Bé, molt agraïts, han participat molt activa i acaloradament, els hi agraïm, això enriqueix el debat i nosaltres els hi donem les gràcies a vosaltres. Gràcies.